Amb aquesta foto de família es feia oficial la signatura dels convenis que impulsaran la formació professional dual a Viladecans. El curs vinent, l'Institut Torre Roja comptarà amb 2 graus mitjans i 1 grau superior amb aquesta nova fórmula que combina la formació acadèmica i estades a les empreses. El projecte de formació dual jo penso que és el que estàvem esperant tots els centres de formació professional. És una manera de fer innovació, però a més dins de la pròpia empresa. Pensem que tindrà una acollida molt bona, no només a la ciutat, sinó també als centres educatius. En total, 17 empreses i organismes locals participaran en la iniciativa que abastarà un centenar de joves al proper curs. Jo crec que els alumnes han d'aprendre el seu ofici, crec que és molt bo que aprenguin. Jo he après personalment de 5 anys en empreses aprenent un ofici i crec que és molt important i això s'està perdent. Més enllà de la col·laboració que ja estem fent amb Viladecans, aquesta en concret ens il·lusiona moltíssim perquè té un impacte molt directe. Farem que ells aprenguin treballant, sàpiguen realment què es trobaran quan vagin al món de l'empresa. I ja sigui perquè tinguin oportunitat per treballar després amb nosaltres, com amb altres companyies, l'impacte que tindrem amb ells serà realment molt positiu. El que més podem destacar és la diversitat d'empreses de Viladecans que estan col·laborant. Empreses de la ciutat de tota la vida, empreses d'ara, que han vingut fa poc a la ciutat i que s'han implantat i que ja estan col·laborant amb nosaltres amb l'FP Dual, empreses de serveis, empreses d'alta direcció, com per exemple Unilever, amb la seva seu corporativa. Vull dir, el més important, i jo crec que és la línia que hem de continuar, és poder oferir aquesta diversitat d'empreses i llocs de treball perquè és la garantia també d'inserció en el futur. Viladecans serà la tercera ciutat del Baix Llobregat que incorporarà aquesta modalitat formativa que el curs passat es va realitzar en un total de 36 municipis catalans.